ja ho veieu, el teniu assegurat perquè gràcies a vosaltres doncs hem pogut fer, hem pogut arribar a fer aquesta aprovada. Ara us passem al senyor Jordi Fro, que és el regidor de Cultura, i us farem el repartiment del record, o sigui, el diploma de record d'aquesta fira modernista. Passo la paraula al senyor Jordi Fro.